darrere d'aquesta iniciativa de fer els bous bé d'interès cultural i material es troba l'ànim electoralista del Partit Popular. Això és una pantalla mediàtica per a ocultar una realitat que no els convé, per a ocultar la realitat d'un Consell incapaç de donar solució als problemes de la ciutadania. I des d'Esquerra Unida ens anem a oposar a que un espectacle en el que cada any moren persones i on se fa sofrir a un animal siga declarat bé d'interès cultural.